Hem aprovat un nou decret que respon a les necessitats de donar una resposta urgent a l'excepcional situació de les administracions locals valencianes que han realitzat diversos tipus de despeses excepcionals d'ajuda i suport al sector comercial i artesà ocasionada per la crisi de la Covid-19. Les ajudes seran de 5,9 milions d'euros i arribaran fins a un màxim de 300.000 euros per ajuda. Aquesta línia va destinada a les entitats locals perquè els ajuntaments són l'administració més pròxima a la gent. I aquesta proximitat ens permet donar una resposta més ràpida i àgil. Som conscients que el teixit comercial i artesà s'ha vist molt afectat per la crisi ocasionada per la pandèmia. I és una prioritat per a la Generalitat el suport al comerç de proximitat i l'artesania, en el marc d'una economia equilibrada i responsable que contribuïsca a la millora de la competitivitat de les empreses comercials. Amb aquestes ajudes es subvencionaran despeses corrents de comerços, mercats municipals, mercats de venda no sedentària i altres espais comercials. Emplace als ajuntaments i entitats locals a demanar aquestes ajudes, ja que moltes han hagut de finançar aquestes despeses no previstes amb fons propis extrets d'altres línies pressupostàries. I dir-vos que el termini per presentar-se és fins al 6 de novembre. Entre totes i tots eixirem més reforçats.